Volem transmetre que la solució a les grans preocupacions del dia a dia del jovent del país passen perquè el proper setembre fem una gran mobilització a les urnes, votant sí al referèndum sobre la independència de l'1 d'octubre. Arrosseguem des de fa molts anys un dèficit importantíssim en inversió en infraestructures com a conseqüència de molts anys d'incompliment de l'estat espanyol cap a Catalunya. La mobilitat dels joves del nostre país és un drama. No estem d'acord en que els peatges que paguem entre totes les ciutadanes i tots els ciutadans se'n quedin els beneficis una empresa privada. Volem garantir un treball digne, un habitatge assequible, el dret a la mobilitat i una educació de qualitat i universal. Necessitem guanyar l'única manera de fer-ho possible, deixar de formar part d'un estat que no canviarà mai i que està al servei dels interessos d'uns pocs i no de la immensa majoria de la població. Diem sí, Guanyem-ho tot. Diem sí, Guanyem-ho tot. I volem guanyar.